Hola, em dic Eduard. Tenia un problema de cataractes i em va atendre aquí al centre el doctor Costa Vila i la doctora Prats. Tinc amb la còrnia, a més, un problema de falta de cèl·lules, per tant, l'operació de cataracta, en lloc de ser una lent multifocal, tenia que ser bifocal, perquè així desgastava menys en l'operació a la còrnia i actualment tinc una visió del 100%, inclús millor abans que portar ulleres. Aleshores, m'he trobat en tema d'ajuda facultativa, de consulta, de tot, he informat en tot moment i amb l'ampliació de tota la informació que necessitava. El tracte del personal també ha estat molt agradable i molt bé, no tinc cap cosa. És tot perfecte, gràcies.